We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Estem fent el dinar per ser persones més en rock que té el seu dinar a la Baby Cook. I ja sabeu que fem un 48 hores, 108 en un pis de 50 metres quadrats. I hem comprat un pack d'un quilo de macarrons. Un quilo i mig. Us preguntareu, què fa una família numerosa com sou ara vosaltres per dinar? Hem comprat un pack de frankfurts, que n'hi van 7 a cada paquet, hi ha 3 paquets com aquests, i he fet els dos paquets. Els he tallat així a deuets, i estem bullint els macarrons, i després hi afegirem els trossets de frankfurts amb una safata per forn. I serà macarrons amb frankfurt. I aquí tinc el peix d'en Roc, les verduretes d'en Roc o la Baby Cook. Hem anat al súper d'aquí al costat de casa que anem sempre i aquella gent, tothom ens mirava, la veritat, Caricus. Tot el súper mirant-nos, que teníem 6 fills, Caricus, com si tinguéssim 6 fills. I veieu que els pares no poden ni maquillar-se. I l'Òscar està aquí parant la taula, hem allargat una mica la taula. Hem tret el parc d'en Roc i en Roc es posarà aquí al cap de taula, no? I aquí estem fent per picar unes patates. Us ensenyaré de forma ràpida el que hem comprat al súper, intentaré anar ràpid. Hem comprat dos pans rodons tallats, dos fuets, per esmorzar unes magdalenes de xocolata, per esmorzar també o per berenar xocolata desfeta, dos packs, la salsa de tomata fregida és pels macarrons, uns cereals per esmorzar, unes Tijuana per picar. I us ensenyo la nevera, Carico. Una Coca-Cola gran de 2 litres, allà una de Fanta de llimona, sucs per esmorzar, per aquí els que no beuen llet, que beuen sucs, un pack de llet també. Aquí hem comprat 4 pizzas, 3 de 4 formatges d'aquestes familiars de Casa Tarradellas i una de pernil i formatge. De iogurts hem comprat griegos, hem comprat també aquests murs de xocolata i per esmorzar hem comprat més pernil, pernil dolç, dos packs d'aquest formatge per gratinar, formatge de cabra, un formatge d'aquest tendre, un altre de cabra, un altre tendre. Hem comprat tots aquests plàtans i la verdura per en Roc i la tomata per picar per el pa per l'esmorzar. Hem agafat les dues safates de forn per anar posant, ara quan acabin de bullir els macarrons, posar-hi els frankfurts, alguns a la paella perquè no volen que siguin gratinats, i els que sí que poden anar al forn gratinats aniran al frankfurt amb els macarrons, formatge per gratinar i el forn. I després cadascú que s'afegeixi la tomata, el que vulgui salsa. Hola, Zuma! Hello. Com estàs, guapa? Que ja lo sabes tot. Hola! Hola! Què tal, com esteu, què feu? Bé. El vas, aquest? A veure, qui guanya? Jo tinc 6 punts. Què diu, a veure? ¿Qué reina de Santa se llama como un rayo? ¡Lice! ¿Qué han saltat? Ningú. I en Roc està allà, que ha fet el biberó. Se l'ha acabat tot, en Roc? No, quasi tot. Jo, el guant s'ha entès. Sí! La Paula! Molt bé, Paula! Tenim patates per picar, si voleu. Hem comprat aquestes de les clàssiques. I les ondulades. Ondulades. Aquí tenim tots els jocs de la Play, que s'ha de mirar a veure quins funcionen, quins no. Perquè l'Òscar m'ha dit que n'hi havia un que no funcionava. Però bé, aquest el que estan jugant és aquest, que sí? Que és aquest, ara? Sí. El que estan jugant és aquest, el Buzz i el Gran Reto.
Guillem i jo hem anat a buscar xurros, perquè teníem fred i gana. Eh que sí? Sí. Estan bons o què? Són molt sí, bons, no? Eh? Molt bons. De xocolata alguns. Guaito! Tenen enveja, enveja de xurros. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song. I feel just like into the very town. Christmas cup and the children sing as the church bells ring everywhere. Everyone's about the peace on earth. Campana sobre campana, y sobre campana una, asómate a la ventana, miras al niño en la cuna. Ande, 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 la mari morena, ande, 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 que es la noche buena. Què menja, Roc? Pizza? Pizza! I tenim un llit inflable aquí de remuntar, l'habitació del Roc, amb aquest llit. Vine, vine.